tots i a totes. Som el grup de teatre Milany de Vallfogona de Ripollès. Avui, dia 27 de març, és un dia molt especial i volem compartir uns instants amb vosaltres. I per què és tan especial? Doncs perquè avui és el Dia Mundial del Teatre. Nosaltres fem una obra de teatre cada any, a la Festa Major de Vallfogona. Al llarg dels anys hem fet obres de tota mena, on no hi han faltat escenes... que ens han fet riure! D'intriga... de robatoris... i mafiosos. Ganes d'enganys i banyes. Amb algun assassinat. D'anades! I vingudes! Ah, i amb molt de moviment! Que ens han fet plorar! En què algú havia begut més del compte. I algunes... una mica picants. En definitiva, portem una bona colla d'anys emocionant-nos actuant i intentant-vos arrencar un somriure. I després d'uns anys de pastorets, l'any 1994, vam fer la primera obra de teatre. La Pau retorna a Atenes. Tractava de la lluita entre la pau i la guerra. Encara em recordo, ja que em va tocar tancar l'obra, l'última frase que deia més o menys així. I al final va guanyar la guerra. I malauradament encara avui dia perdura en molts llocs d'aquest planeta. Molt bons records. Vam tenir la sort que durant una bona colla d'anys tinguéssim com a director una persona encantadora, entregada, apassionada, somiadora. Lluís, moltes gràcies per tot. Et recordarem sempre i et trobem molt a faltar. La majoria d'anys hem agafat obres escrites per autors diversos, però cal dir que un parell d'anys... Jo, Anna Puigvoltes, guionista de ràdio, vaig tenir l'oportunitat de fer el Segar al Teatre i escriure dues obres pel grup de teatre, Happy Day i Les Hienes. Hi va haver dos anys que ens vam atrevir nosaltres mateixos a fer tot el procés creatiu de l'obra. Des de fer una primera pluja d'idees, anar pensant quin tipus de personatge ens agradaria fer cadascú, escriure el guió de l'obra i, finalment, pujar-la als escenaris. Va ser d'allò més divertit. Ens ho vam passar superbé fent de guionistes i d'allà va sortir Sala de Desespera i Ítaca. Cal dir que vam tenir però una molt bona acceptació per part del públic. Malgrat les circumstàncies que estem vivint aquests dies, el grup de teatre Milany continuem treballant, ara en línia. Estem preparant l'obra per aquest any, per la Festa Major, amb molta il·lusió. I alguna novetat? Sí, sí! Jo sóc l'alumne de primer de batxillerat, Aniol Carbonell, i he decidit fer el treball de recerca sobre escriure l'obra del grup de teatre Milany aquest any. I estic treballant molt, molt intensament i compto amb l'ajuda del grup del teatre per donar-me idees. Finalment, com a teatreros que som, desitgem que pugueu passar el confinament de la millor manera possible, dins la situació, que esperem que acabi ben aviat.
perquè no oblidem mai l'humor ni la comèdia. Cada ben segur que seran el millor antídot per fer disminuir l'avorriment i les preocupacions i per pujar els ànims i les bones vibracions. Ei, venguem-seu aquí a mirar l'Instagram, ja que durant aquests dies de confinament de ben segur que a les xarxes socials podeu trobar moltes obres de teatre que us faran entretenir. I per últim, feliç dia del teatre! Molta merda! Salut per tothom i cuideu-vos molt! Queda't a casa. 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 Sortirem.